el faig. És aquest, I tal. Aquest, això són les arrels. No deu ser dels dos, perquè n'hi ha dos, no? N'hi ha dos. És un gran arbre caducifoli del gènere Fagus. Hi ha moltes fulles a terra i estem a punt d'arribar al doble faig. El doble faig. És un arbre que pot arribar a tenir uns 40 metres d'alçada i té una escorça llisa i grisa i una capçalera ampla. Les fulles, evidentment, ben torrades. Les fulles són ovades i a la tardor perden el color verd passant a un color daurat vermellós. Sí. Podem fer... Podem colgar. Està en gust caminar pel bosc i anar sentint les crunys de les fulles seques. El faig que gravem en cada ocasió que passem per aquí, avui realment està molt despullat. Es fascinen les arrels d'aquest faig, perquè estan aquí penjades. I aquest es nota al pas del temps, al pas de les estacions. Apa, fins aquí un mes. I tal, el faig. Un dels altres racons que gravem cada vegada que passem per aquí, cada mes. Ja hem dit que és 4 de gener, hi ha neu i no hi ha fulles. Mital. Vet aquí. Vet aquí. Vet, la boira ha pujat. Una fulla a terra n'hi ha un pilot i mig de fulles, El nostre amic, el faig de Bellmunt, l'arbre que hem convertit en emblema d'aquest projecte anual, de veure com va canviant la seva aparença. El mes passat hi havia una mica de neu i hi havia fulles. I ara no hi ha ni neu ni fulles. Creix en climes humits i es forma en vessants humits i ombrívols. Floreix de març a maig. Uau! Com el podeu veure des de sota, fem una vista, un conte picat. I vet aquí. El nostre faig, que avui està rodejat de boira del tot. Que allà, esteu estimat. Faig, sembla que una mica verd, pues, I en comparació al mes passat, sí. De moment les fulles ens fan de parell. que maco. Ui, que verd. Verd, verd, verd. I cap allà. Ala! Sabeu on som? Al faig! Ei, què fas? El mes de juny, el faig està així, ple de fulles. Sirena, som a 7, avui és dia 7 de juny. Aquestes fulles que veieu aquí, això és el faig. S'anomena fai en pallarès i ribagorçà i en valencià s'anomena faig bosquer. És un nombre ben tupida, el faig. Sí. I la Irene, a poc, va arribant en el revolt on podrà observar i admirar el nostre estimat faig. És que és gran, si veus la Irene i el faig,
Al llarg de la història, els faigs s'han utilitzat per diferents usos. Un d'ells, medicinal, ja que l'escorça i les seves llavors tenen una sèrie de propietats. I a més, s'ha utilitzat per fer carbó al llarg de la història. Vinga, va! Que és el faig? Els faig. Els faig. Els. Vet aquest. Etimològicament, fagus deriva del grec i significa per menjar, clara referència a les llavors d'aquest arbre que són comestibles. Silvàtica fa referència a la seva capacitat per formar bosc. Un bosc format per faigs és una fageda. Ei! Ei! Què fas, tu? Jo faig un faig. I tal. Aquestes són les fulles petites. Guaita. S'aguanta de miracle. Oi, nena. A mi el que m'agrada les faig és el color de les fulles. Aquest verd. Bonic. A Catalunya el podem trobar en diferents zones. A la Fageda del Retaule, a la Sénia, al Montsià, la Fageda d'en Jordà, a Santa Pau, la Garrotxa, la Fageda de la Gravolosa, a la Vall d'en Bas, la Garrotxa, la Fageda de Castellet, a Tremp, al Pallars Jussà, Fageda de Santa Fe, a Fogars de Montclús, al Vallès Oriental, Fageda de Gresolet, a Saldes, Berguedà, Fageda Clot d'en Pere, Greixa, Berguedà, Bosc de la Comtessa, Viella i Mijaran, a la Vall d'Aran.